Molt bona nit, cinèfils. Avui tornem a estar d'estrena. Benvingudes, benvinguts una setmana més al programa de cinema de Llobregat Televisió. Un divendres més us ensenyarem, us mostrarem, us informarem de les estrenes que podeu veure a la nostra comarca, a més dels horaris en què podeu veure en cada cinema, ja ho sabeu. Bona nit, Sorinya. Bona nit, Albert. Bona nit a tothom. Ara, el cap de setmana passat, ara farem el rànquing de totes les pel·lícules més vistes, que el cap de setmana passat, com deia, la gent no va anar a veure les pel·lícules noves, sinó que van a veure les pel·lícules que ja s'han estrenat. Les de més renom, em sembla. Sí, i van a veure, el primer post del rànquing està Laberinto del Fauno. Una pel·lícula molt bona, que jo també vaig anar a veure. Jo també m'agrada moltíssim. Boníssima, i el Sergi López fue un paper. Sí. Sobretot en el moment que... Que davant el mirall que fa això. Sí, davant el mirall que fa, ja ho veureu. Sí, em sembla que la Carol tenia raó, és una pel·lícula molt bona. En segona posició, La Dàlia Negra, sí que s'estrena la setmana passada, tot i que és una miqueta fluixeta. Tu vas anar a veure-la, no? Sí, és que m'he fet un rànquing. I què tal, aquesta? Una marató que cap de setmana... Sí? Bé, jo què sé, el Brian De Palma s'ho podia haver esmenat una miqueta més, la veritat. I a l'assassí queda clar qui és? Sí, l'assassí queda clar, però jo crec que en mitja hora menys la pel·lícula hagués estat igualment solucionada. I no tan avorrida. Bueno. Però vaja, en el programa d'avui, a banda d'explicar-vos les estrenes que tenim, també estrenem nou cicle. Començarem a mostrar-vos curtmetratges i a parlar amb els directors i potser també algun actor o algun altre equip formant de l'equip creatiu d'aquests curtmetratges. Començarem amb Gire a su derecha, després parlarem amb el director i l'actriu d'aquest curtmetratge. Sí, que ja són aquí esperant-se a parlar amb nosaltres i ens contarà una miqueta de què va el curtmetratge aquest del concurs de Lleris Cineexplora. Exactament, i a banda d'això també us mostrarem un homenatge que se li ha fet a en Jaume Peracaula, fotògraf, un director de fotografia de cinema. Això mateix. D'acord? Tot això, començant pel començament, serà l'aforament il·limitat. Creo que podríamos ser un equipo. Estamos convencidos de que Costello tiene como mínimo un topo en la unidad especial de investigación. Hay aspectos de mi trabajo que no puedo contarte. Pues tienes un problema. No lo sabes tú bien. Doncs comencem la ronda d'estrenes aquesta setmana amb una del Martin Scorsese, amb un repartiment, de luxe, Tenim l'Alec Baldwin, el Jack Nicholson, el Leonardo DiCaprio, Mark Wahlberg, Matt Damon. Es titula Infiltrados i jo crec que pot estar bé una pel·lícula, però, Sorinyer, tu l'has vista, jo t'he de confessar, no l'entenc. No l'entenc per què? No, vull dir, és que no entenc de què va. Jo sé que és un joc d'entre policies, entre infiltrats... Gàngsters, molt això. Jack Nicholson és Jack Costello, és el cap d'un grup de gàngsters així a Boston dels Estats Units, avui dia, i, bueno, infiltra un noi, un principiant, que és el Matt Dillon. Matt Damon. Matt Damon, no Matt Dillon, Matt Damon. I després és també el Leonardo DiCaprio, que fa el doble joc amb les forces de l'ordre, tot això, el Jack Nicholson. Infiltrados es titula, amb en Martin Scorsese. És llargueta, crec. 2 hores i mitja, però es passa molt ràpidament, És molt interessant. És frenètica, allò... No molt frenètica, però sempre estàs en tensió en aquesta pel·lícula. T'agafa bastant bé des del principi, ¿Pero qué? ¿Nos ponemos guapos o qué? Oye, ¿el partido? Da igual, hombre. A ver quién pilla cacho esta noche. Tú seguro que no. No me gustan con barba. Va a ser que nadie es perfecto. Una gran veritat. I també el títol d'una pel·lícula que ara mateix s'estrena. És una pel·lícula dirigida pel Joaquín Oristrell, amb en Fernando Tejero i amb el Santi Millán. Comèdia, però que trata de que aquest Carlos, el Fernando Tejero, celebra el seu comiat de solter amb Santi Millán, que és sord. Fernando Tejero fa d'un noi que és sec i, a més, amb un altre, el tercer, que és coix. Que és coix? Sí, al principi sembla que el plan és del de sempre, no? Per al comiat, que és primer el dinar familiar, després cinema i després anar a la discoteca, com sempre, però sembla que canvia els plans quan es troben un grup de gent, la Patricia, Yolanda, el David, ja saps. Todo apunta a que Peter Lyman, ¿tiene el nombre? Sí. Peter Lyman, hijo de Lord Lyman, respetable hombre de negocios, rico, guapo, con mucho éxito. Ese Peter Lyman es el asesino en serie del tarot. Una altra pel·lícula que s'ha estrenat i va passar per Sitges és Scoop, la de Woody Allen, que altre cop treballa amb la Scarlett Johansson, com la protagonista. Com se titula? Scoop. Scoop.
Scoop que vol dir exclusiva en anglès. Exclusiva, s'ha de dir. no és copitajo. I de què va? Doncs està tornat a centrar a Londres, igual que l'anterior, la de Match Point, es veu que va canviant de ciutats, a la Woody Allen. Ara vindrà a Barcelona, la següent pel·lícula, segons diu. A veure si és veritat. Aquesta, Scoop, va d'un estudiant de periodisme, la Scarlett Johansson, que resulta que va a un espectacle d'un il·lusionista, que és el Woody Allen, i allà la posa dintre d'una capsa de desaparecimiento o alguna cosa així, i se li apareix precisament un fantasma. Un periodista recentment mort que li dona l'exclusiva de la seva vida. Clar, l'estudiant de periodisme està com loca, no? I diu, el asesino del tarot és esta persona. Jo crec que li agrada molt treballar amb l'Scarlett Johansson. Tenia més d'un projecte en les mans, però va decidir de fer aquesta pel·lícula precisament per treballar com protagonista amb l'Scarlett aquesta, que està sempre refredada. Sempre refredada, no? Sí. Es titula Scoop, diu la crítica, que nosaltres encara no l'hem vista, que no és tan bona com Match Point, que és més fluixeta, però dins del que cap, recomanable, perquè és Allen. Entrado en la casa. Aquesta setmana també s'ha estrenat una pel·lícula de terror francesa, es diu Ellos, i s'ha presentat també al Festival de Sitges, no? A més, aquesta la va anar a veure la Carol Rodríguez. Pel·lícula de terror, molt de terror o què, Carol? Molt de terror, sí. Ho passes bastant malament, eh? Ah, sí? Una sensació bastant claustrofòbica. A més, està bé perquè amb pocs recursos els dos directors han aconseguit una atmosfera completament de terror. Són dos debutants, Xavier Paló i David Mugó, i és la seva primera incursió al cinema. I és això, només hi ha dos actors, dues localitzacions, pràcticament, i tot això sense ensenyar vísceres, sense ser cinema de terror efectista, aconsegueix la sensació de terror, però... Psicològic, exacte, a través de la pròpia imaginació de l'espectador. Jo no sé, el títol Ellos em recorda una miqueta a Los Otros. Té alguna cosa a veure? O si no es pot dir, no ens ho diguis, eh? A veure, nosaltres no veiem quins són els assetjadors dels protagonistes durant tota la pel·lícula. Ells viuen a una casa tranquil·la, però de sobte una nit començaran a haver intrusos i no sabem qui o què són els intrusos fins al final. Però és avorrida? El ritme què tal? No, aconsegueix l'atenció durant tot el film. És molt llarga? No, 1 hora i mitja, es passa curta i molt bé. Déu-n'hi-do. La recomanes, no? Sí, totalment. Ah, que bé. A passar una miqueta de por cada tant en tant també va bé, eh? La recomanes llavors, no, Carol? Totalment. Vinga, gràcies, doncs. Gràcies. Altra pel·li que s'ha estrenat avui és El Corral, una fiesta muy bestia. I ens preguntem nosaltres, què passa en una granja quan els grangers no miren? Sí, bueno, m'ho pregunto cada dia, jo. Sí, clar, pues això va de que unes vaques boges, que munten una grossa, una ben grossa. Està bé. A la granja. Ui, un tema molt original, eh? Em sembla que no s'ha explotat mai, això, al cinema. No. Jo em sembla que és una mica Chicken Run, eh? Tipo Babe, també, però en 3 dimensions. Exactament, aquesta és pel·lícula d'animació per ordinador en 3 dimensions, i a més també la podeu veure en català, si voleu. Es titula Una festa molt animal, que més rima. El Corral, una festa molt animal. La vaca boja. ¿Le damos dinero a Olivia? No, otra vez no. El dinero no es de él, es tuyo. Claro que es de él, estamos casados. Franny dijo que tú eras profesora. Soy ama de casa. Perdona. No sé cómo puedes limpiar el váter de otros. Jo apenas puedo tocar un film molt interessant també que s'estrena avui divendres és un títol que a mi m'agradaria tenir-ne. Amigos con dinero. O tenir tu mateix els diners, no? Home, millor tenir amics amb diners, perquè així no tens estrès, no? Bueno... Va del que em penso, aquesta pel·lícula, d'amics amb diners? Sí, és d'una història de 4 amigues, una relació de 4 amigues que tenen una vida molt còmoda, porta una vida molt de burguesia, no? Però només se preocupen de la seva ropa, de la seva família i tot això. Però arriba una edat, als 40 més o menys, quan la relació, cadascuna va per un camí diferent. Jo crec que és una mica Mar de Fons, versió americana, eh? Sí, comèdia romàntica. Amigues para sempre, tot això. Aquesta és l'última estrena d'aquesta setmana a les pantalles.
Doncs, com us hem comentat abans, comencem avui amb aquesta ronda de curtmetratges, perquè a l'Aforament Il·limitat també volem emetre cinema breu. I per això comencem amb Gire a su derecha. És un curtmetratge que està encabut dintre del projecte Yaris Cine Explora. És un dels 30 curtmetratges seleccionats que es van rodar en aquest projecte que ara us explicarem una miqueta més en profunditat. De moment, donem la benvinguda al director del curtmetratge, el Xavi Albuena. Bona nit, Xavi. Bona nit. I també l'actriu, a la Cristina Peralta. Bona nit, Cristina. Bona nit. Però, escolta, no m'havies dit que havíeu de venir 3? Sí, per això hem vingut 3. 3? Ah, sí? Quins homes? Clar, l'altre protagonista. El GPS. No el podíem deixar fora. Tu cállate! Bé, poder que veiéssim el curtmetratge perquè sabeu de què parlem i ara ho discutim amb més tranquil·litat. Tú siempre callado, como una mierda de perro. Después de 400 metros, gire a su derecha. ¡Tú cállate! Laura, se llama Laura y es tan solo una voz agradable. ¿Pero quién te crees que eres? ¿Le has puesto mi nombre a esa zorra? Tú te has enamorado de ella, ¿verdad? Después de 30 metros, gire a su derecha. ¿Es que te has vuelto loco? ¿Qué pensáis hacer? Gire a su derecha. Siga recto. Después de 10 metros, ha llegado a su destino. ¡Ella es una máquina! ¡Una máquina! ¡Ah! Después de ¿Cómo piensas tirártela? ha llegado a su destino. ¿Y tú eres? Una mierda de perro. Lo sé. ¿Laura? Ha llegado a su destino. Bé, doncs aquest era el Gire a su derecha, com dèiem, un dels 30 seleccionats dintre d'aquest concurs que ha organitzat Toyota i que es diu Yaris Cine Explora. Però, Xavi, ara que et tenim a tu aquí, explica'ns com va ser això, com et vas assabentar que feien el concurs fins que vas decidir escriure o com va anar això? Bueno, de fet la història la vaig escriure un mes abans d'enterar-me de l'existència del Yaris Cine Explora, i en una pàgina web que està adreçada als guionistes o als que pretenem ser guionistes, doncs vaig veure aquesta convocatòria, ho vaig enviar amb poquíssima fe i resulta que un mes després em truquen per telèfon i em diuen: Xavier, que d'aquí 2 dies has de vindre 3 dies a Sigüenza i que vindrà Thomas Vinterberg de Dogma, que vindrà gent de DreamWorks i que, bueno, clar, em vaig flipar però vaig tirar de cap. O sigui, en aquell moment ja vaig pensar que era una cosa realment important, però quan vaig arribar a Sigüenza i vaig veure de què anava, em vaig veure clarament que era una cosa que em superava, no? I bueno, a força d'anar buscant i cercant col·laboradors, doncs vam aconseguir tirar el projecte endavant, però penseu que des de l'inici fins al final tot plegat van ser 2 mesos. O sigui, de no tenir res a tenir una pel·lícula feta van ser 2 mesos. I heu col·laborat amb entitats com la
com l'European Film College de Dinamarca, tot això, no? Bueno, European Film College és un dels organitzadors del Yaris Cine Explora. De fet, alguns professors de European Film College van vindre a Sigüenza a fer-nos masterclasses i de fet el segon premi del concurs és un curs pagat de cine de 8 mesos a Dinamarca, allà al European Film College. Perquè tu no t'hi dediques professionalment. No, jo soc professor de ciències, però bueno, de sempre he estat aficionat i m'ha donat la impressió que era un món molt atractiu, molt creatiu. Déu-n'hi-do. Escolta, Cristina, això d'anar a rodar a Los Monegros, a més sota sol i sota focus, com va ser? I com em van enganyar per entrar en aquest projecte? La veritat és que l'entusiasme que posava el Xavi s'encomanava. I tenia tanta il·lusió i la veritat em va semblar molt, molt interessant el projecte i m'hi vaig posar de cap. Sí. I després allà a Los Monegros sí, feia molta calor, però va ser molt divertit. I després al plató a Barcelona una miqueta més fàcil, no? Sí, bueno, diferent. Sí, cada localització té les seves dificultats, no? Jo diria que a Los Monegros va ser més intens, més maco, perquè va ser com una mena d'un campament d'estiu, no? Estàvem allà, fora de casa, estàvem en un hotel i bueno, hi havia alguna sensació d'esplai. Estàvem tots junts fent una feina creativa i va ser molt maco. I a més, Xavi, tu em sembla que et senties més a la teva salsa, perquè portaves aquell gorret tan guapo. És que feia molt de sol. I saben que la primera versió que vas escriure no va ser apta per tots els públics, no? Va ser una miqueta censurada. Bueno, l'error va ser meu, sincerament, perquè a les bases del concurs, des del principi posava que la pel·lícula havia de ser apta per tots els públics. Llavors sí que hi havia un final diferent en el que el trànsit del món real al món virtual era a través del suïcidi del protagonista. Llavors hi havia una imatge molt explícita que ell es volava al cap amb una pistola. Després vaig treure la imatge explícita i vaig deixar com un tret de fons, però l'organització em va dir: Xavi, si hi ha suïcidi no hi ha estrena al cine. Llavors, bueno, tenien raó en aquest cas. O sigui, que vull dir, li dic censurada perquè va ser així, però tenien raó. De totes maneres, aquesta pista d'àudio es pot escoltar a la vostra web, no? Hem fet a través de l'Storyboard una recuperació d'aquesta versió censurada, però que no necessàriament és millor que l'altra. De fet, estic molt content amb la transformació que vam fer, en absolut. Però és una curiositat. A més, a la pàgina web, a banda d'aquest final alternatiu, el final original, de fet, també s'hi poden veure fotos del making of, etc. gireasuderecha.com, no és? gireasuderecha.com. I si volen veure el curtmetratge, quina és la pàgina web del projecte Yaris? En la pròpia gireasuderecha.com hi ha un link a la pàgina de Yaris Cine Explora. De totes maneres, la pàgina del projecte és yariscineexplora.com. Escolta, Cristina, i aquest desdoblament de personalitat que fas tu, perquè clar, ets Laura i Laura. Sí. Ets la Laura digital i la Laura real. Sí. Explica'm, és la pregunta, és que em fa molta gràcia el moment final, com fas aquell somriure tan postís. Confident. Exactament. Bé, allò és la imatge ideal de la Laura i llavors ha de ser ben diferent de l'altra. I home, jo crec que el canvi és prou notable. Sí, el vestit i tot, els colors, sí. Per una banda, el que és caracterització, però per l'altra també el posat de la Laura no té res a veure de la Laura de l'inici, allò enfadada, histèrica, amb l'altra que és allò la placidesa i una cosa bucòlica. Una pregunta, si em permets. Què tal és el Xavi com a director? És molt... A mi m'encanta. No, ha sigut un plaer. Bé, doncs convidem a tothom que entri a aquesta pàgina web, al gireasuderecha.com, i també a la pàgina web del projecte, a yariscineexplora.com o directament cineexplora.com, i que votin pel teu curtmetratge, no? Venta, Xavi, venta. A veure, no es tracta... Quina és la càmera? A veure, no es tracta de vendre's, entreu, connecteu, mireu-lo, i si realment us agrada, com espero que així sigui, voteu. Perquè a més d'aquests 30 seleccionats, ara hi ha una altra retallada, em sembla, oi? Ara, de cara a finals d'octubre-novembre, hi ha la llista dels 10 finalistes. I què? Aspirem? Bueno, aspirar sempre, no? Aspirar sempre, perquè jo no aspirava a estar aquí i bueno, per què no? I llavors, entre aquests 10 finalistes, ja a finals d'any donaran els premis. El primer premi són 30.000 euros en producció d'un nou curtmetratge.
Apa aquí. Jo estic escrivint el guió per si de cas. Doncs moltes gràcies per venir i això, que tingueu molta sort amb aquesta altra reagafada de guanyadors del projecte Yaris Teen Explorer. Molt bé. Moltes gràcies per venir al Fotografia, de veritat. La setmana passada parlàvem del Festival Internacional de Cinema de Catalunya, o sigui, de Sitges 2006. És el festival de cinema més important que tenim al nostre país, però n'hi ha d'altres. Un, per exemple, a Girona, el Festival de Cinema de Girona, oi, Sorinya? Sí, aquest any es fa la 18a edició, ja podem dir que és major d'edat. I a més es fa un homenatge a Jaume Peracaula, que és director de fotografia de cinema. Exactament, ha treballat, per exemple, amb directors com el Joaquim Moristrell o com amb el Mario Camus. Agustí Villalonga, té un currículum molt interessant. I aquest és el reportatge que han presentat, que han preparat les nostres companyes Helena Sánchez i Virginia Sánchez. Benvinguts a la clausura de la 18a edició del Festival de Cinema de Girona, que culminaran amb l'homenatge al gran director de fotografia gironí, Jaume Peracaula. Espera! Abans hem d'esbrinar què fa un director de fotografia. Doncs som amb el Jaume Peracaula, que avui rep l'homenatge del Festival de Cinema de Girona. I anem a preguntar-li, primer de tot, què és exactament això de ser director de foto? Bueno, és una persona, o és la persona, que se li encarrega donar a l'ambient de la pel·lícula a través de la llum. Si tu fas una comèdia tindrà un tipus de llum diferent a que si fas un thriller, per exemple, o que si fas un drama. Cada gènere té un tipus de llum determinat. Jaume Peracaula va néixer a Salt, va viure a l'Empordà, Girona, Barcelona, Madrid, Nova York. A Nova York va treballar amb Néstor Almendros, ha traduït els seus llibres, ha tornat a la terra. Els últims 30 anys és un dels directors que ha rodat les pel·lícules de més èxit del cinema espanyol. Faig un treball absolutament vocacional, perquè vaig haver de lluitar molt, perquè vaig tindre molts d'entrebancs, no hi havia escoles, tampoc hi havia un recolzament de tota la família, que volien que fes un altre treball. Què volien que fessis, la família? O enginyeria, com el meu germà. Bàsicament, he après d'anar molt al cine, en aquell moment anava molt al cine, de veure molta pintura, i després de ser una espècie de pic-pic amb la gent que sabia alguna els hi preguntar i que els hi tinc que agrair que tinguessin la paciència que van tenir. Quan dono classes, el primer quadre que jo poso, la primera pintura que jo poso és Les Menines, perquè crec que és un quadre en el que, si un analitza bé, hi ha totes les llums creatives del cinema. El Jaume també, com deia, dona classes de direcció de fotografia. Què és el més important que els ensenyes als alumnes? A ser humils. Això és el més important. És molt difícil en aquest món? Pues ja a vegades és difícil, perquè te trobes amb gent que es pensen que saben molt i en realitat saben molt poc, perquè tots sabem molt poc, tots tenim que aprendre. Com és el moment aquest en el que et donen un Goya? Què significa per tu? Bueno, la veritat és que no m'ho esperava, perquè hi havia dues pel·lícules més excel·lents. Una era En brazos de la mujer madura, de l'Alcaine, que per mi és un mestre. Els premis són com són, van com van, i a vegades pel que menys t'esperes és pel que te'l donen, i a vegades pel que més t'esperes no te'l donen, però que, bueno, en tot cas, tinc que agrair-ho. Ara tractat, accepta la Cristina Brondo tothom. A la Cristina espero fotografiar-la algun dia, perquè és una dona guapíssima i espero que l'ocasió sigui aviat. A mi també m'agradaria, per veritat. Jo penso que nosaltres fem cine perquè la gent disfruti per disfrutar nosaltres mateixos també. Felicitats a tots, felicitats al Jaume, felicitats Girona i a celebrar. Gràcies. Doncs fins aquí l'aforament il·limitat d'aquest divendres. Nosaltres ens tornem a trobar la setmana que ve, però que cap de setmana tenim una molt bona oferta.
Sí, molt ple, amb dos directors molt interessants, són l'Scorsese i el Woody Allen. Jo, com vaig veure ja, he vist ja que estava l'Scorsese, ja aniré a veure la de Woody Allen. Clar, ja has eliminat una de les dues. Sí, clar. Són obligatòries, aquestes dues, ja podeu anar a veure-les i, bueno, ja veureu que estan força bé. Bueno, això és el que esperem, la veritat. La setmana que ve ens tornem a trobar aquí a Llobregat Televisió, divendres a les 11 de la nit, amb un altre curtmetratge i amb totes les estrenes que podeu veure als cinemes de la nostra comarca. Fins llavors, molt bon cinema i bon cap de setmana. A gaudir de les sales. Adéu. A les sales, i al cinema. I al cinema, a les sales.